Això és tot el que teniu a dir durant tot l'any, feu-ho així. Però el que no podeu fer és anar marejant la gent. Si voleu fer un dia un butlletí especial, extra, perquè heu d'anunciar no sé quina novetat i tal, doncs feu però llavors anuncieu. Un butlletí extra, vale? o que es vegi que és una cosa realment extra. Vale? És a dir, no podeu cremar una base de dades a base d'anar enviant correus molt sovint o d'enviar-ne un i llavors no enviar-ne cap fins al cap de no sé quan, etc. Si heu de definir una mica quina és la periodicitat del del butlletí. Sempre eh, acabeu el correu demanant que la gent el reenvi, etc. Allò que veiem amb, el, amb el newsletter de Servicaixa. Si disposem d'icones socials, eh, eh, si disposem d'icones socials del nostre, dels nostres perfils, allò que veiem en el butlletí de, de, hotel, de l'hotel Terrassa, Uh, eh, doncs poseu-los a dalt, perquè és fàcil. La part de dalt, evidentment, és la part que es llegeix més. Vale? Si veus el botó de Facebook i Twitter, de seguida és més fàcil fer clic i fer-te fan, per tant, això posem-ho a dalt. I en tot cas, a baix, quan ja ens assegurem que la gent ha llegit el correu, llavors fem, posem els altres botons per poder compartir. Eh? Comparteix aquest contingut al teu Facebook. no es fas clic allà, això és molt fàcil de, de muntar i no, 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 té, no té problema. Vale. Um, I un consell, vale? I això té a veure relativament amb l'email marketing, però tingueu present. Periòdicament valideu si els correus electrònics que s'envien des de les vostres pàgines web arriben a destí. Això és un altre drama que acostumen a tenir a vegades empreses i que no ho saben. No dit, ja fa uns uns quants mesos ens vam en trobar amb una empresa que eh, tenia la web, havien fet la web nova, tenien un formulari de contacte, que enviava, que eh, arribava a l'adreça info arroba i el domini de l'empresa, i resulta que aquell correu electrònic, el, a la persona que va fer la web doncs, ho va fer bé, no hi havia cap problema, però ningú va tenir la precaució d'instal·lar aquell correu electrònic, aquella adreça, a, a, cap, a cap gestor de correu, Una cosa que aquell correu no el rebia ningú. Dos anys, eh? Durant dos anys. I era un formulari que no era un formulari per subscriure, era un formulari d'aquells de vull rebre més informació, és a dir, eren possibles clients que estaven, aquell correu no el rebia ningú, i ens en vam adonar un dia per casualitat. Sobretot, si heu fet canvis de domini, si esteu fent, si heu fet la web nova, si heu fet coses d'aquestes, vigileu, feu vosaltres la prova de dir tots els formularis que hi ha a la web realment porten a algun lloc i els rep algú, perquè a més a més en el cas d'aquest client que us deia, eh, tu rebies un missatge a pantalla que et deia tot ha anat bé, gràcies per enviar-nos el correu, de seguida ens posarem en contacte amb tu, zero vale? per tant uh, aneu, aneu molt tant. I llavors el que us deia abans, sempre quan acabeu el, el correu electrònic hi heu de posar un text, no cal que sigui sí exactament com aquest, però aquest en tot cas uh, funciona, vale? en el qual dieu que compliu amb la llei de protecció de dades, que garantiu el dret d'accés, rectificació, cancel·lació, etc. etc. Vale? Això, eh, uh, penseu una cosa, eh? Uh, això només és una façana. És o sigui, a hi ha gent que es pensa que posant el text ja n'hi ha prou, no, doncs el text és molt barat i molt senzill i molt fàcil, però això no vol dir que estigueu complint amb la llei. Per complirem la llei